Les activitats d'estiu de Ponent han tancat l'edició 2013 amb una festa. Enguany, l'antiga escola Doctor Fleming ha estat l'espai on 55 nens i nenes han realitzat diferents tallers amb el civisme com a eix conductor. És una activitat enfocada hacia el civisme i la convivència en el barri. Se les explica a los niños lo que es, se les enseña a convivir entre ellos, el respeto mutuo y la actividad está dirigida básicamente para eso. La veritat és que ha estat un èxit aquest any, ja va ser el primer any, l'any passat ja va funcionar molt bé, però aquest any també amb molts nens i nenes, amb la implicació de totes les associacions d'aquest barri i per tant amb un molt bon comportament dels nens i nenes, s'ho han passat molt bé, s'han divertit molt i han fet també una contribució a aprendre el civisme, a compartir i a treballar conjuntament. Juntament amb aquestes activitats d'estiu. Durant els 15 dies que ha durat aquest projecte, els nens i nenes han participat en diferents activitats, com ara manualitats o un taller de civisme. Les activitats es fan perquè els nens s'ho passin bé, es diverteixin i el millor de tot és que nosaltres aprenem d'ells i ells de nosaltres. Hemos pintado y hemos hecho la fiesta de la puma. Me han enseñado que no se tiren las cosas al suelo. Aquestes activitats i altres més han estat recollides en el blog que han realitzat amb la dinamitzadora del Punt Òmnia de l'Associació Cultural Gitana.